Vinga, seguim nosaltres aquí en directe a Euràdio. Acaben de tocar fa un ratet les 5 menys 20 de la tarda i ens toca entrevista en Joan Rovira, reconegudíssim cantautor d'aquí al nostre territori, que ja teníem ganes de tindre aquí els nostres estudis. Joan, bona tarda. Què tal, Josep? Com estàs, tio? Molt bé, molt content de tindre't aquí i amb ganes no sé, de que m'ho expliquis cosetes. Com estàs? Com ho tens tot? La veritat que molt content, a part que vinc per explicar-te una cosa xula, eh? Abans d'entrar en l'ultimeta, vale, m'agradaria repassar una mica tema inicis teus, si vale. Et sembla bé. No sé si estic mal informat, tu vas començar sent músic de carrer? Bueno, això va ser una etapa més avançada, eh? Jo començo a tocar la guitarra als 7 anys. Llavors, vols que t'expliqui una mica tot? Sí. Estem oberts a saber-ho tot. Pues jo era xocotet, anava allí a classes de guitarra en un grupet d'amics, I el típic, que el mestre de guitarra mos posava la cançó, els acords, el ritme en la mà i tal. I jo vaig treure una cançó per la ràdio i en 7 anys li ho vaig portar. Dic, mira, i ell se va quedar parat perquè diu, mare, t'has tret els acords d'oïda, perquè evidentment allí no hi havia YouTube ni res, saps? I llavors van a parlar amb uns pares i dir, hòstia, té molta facilitat per la música, ha tret els acords en 7 anys, d'una cançó, saps, la guitarreta, no sé què. I llavors doncs, uns pares ja em van apoyar de dir al conservatori, i vaig a començar el saxo, perquè llavors se veu que a la banda del poble no hi havia guitarra, llavors vaig haver de triar un instrument de la banda i vaig agafar el saxo i vaig fer el superior de saxo a l'ESMU, que és una escola de superior de Barcelona, i després pues, no, la guitarra sempre en mi, no? Allò, saxo i guitarra com a instruments principals. Llavors, recordo els 17 anys, no, als 16 anys a començar a una xaranga de Santa Bàrbara, la coneguda Lopercal, superconeguda, i ara Falles de València, bueno, experiències, vivències, records brutals, i t'explicaré una anècdota que no sé si molta gent sap. Tu sabies que vas tocar en els juniors, no? En l'orquestra juniors? Pues ho desconeixia. Què dius ara? Ho desconeixia, totalment. Pues sí, però saps com me van fitxar els juniors? Com te van descobrir? És molt fort. Tocàvem a festes de Cambredó, perquè mos fem tots els poblets d'aquí la zona, i ja quan ja havíem acabat de tocar aquell dia, vam prendre una Coca-Cola allí al baret del ball, i en aquell moment arriben els juniors que no els coneixien, o sigui, que no els coneixia, i els de la xaranga, que ja feia més anys que anaven, hòstia, mira els juniors, i van a començar a tocar la Perla. Total, que bueno, toquem la Perla i mos ve pues, algú del grup, i ells diuen, pues mira, este noi també canta. I la cantant diu, a veure, canta'm algo, jo una vergonya, saps? Pues no sé, i vaig cantar un tros de no sé què vaig cantar, penso que era una cançó dels Beatles. I se m'emporta i diu, escolta, t'agradaria tocar amb nosaltres? Perquè toques el saxo, cantes? Dic, no, bueno, és que a part toca la guitarra, diu, buare. I al cap de 2 mesos me van fer una prova, jo en 17 anys, i em van dir, bueno, sí, perquè em puc fer als 18. Uh-huh. I diu, millor parlem quan facis 18 anys, perquè així, tema contractes, de concerts, de sortir de casa, bueno, tot això, saps? I sí, vaig anar, els va agradar, i vaig estar 5 anys en els juniors, tio. 5 anys? 5 anys, dels 18-19 als 24-25, no? Sí, 5 o 6 anys. Clar, llavors ja tenien nom ells, no? Eren... Home, els juniors sempre han sigut els juniors, claro, una orquesta mítica de les Terres de l'Ebre amb uns pares, bueno, van celebrar com si hagués entrat al Barça, saps? Sí. Mon pare, ara només te cal traure't el magisteri musical de professor i els caps de setmana l'orquestra. Mon pare ja em va muntar el futur, saps? I vaig estar uns anys i després ja vaig voler anar una miqueta més enllà. Vas fer... tancar etapa, no? Vas tancar cicle allí. Sí, exacte, perquè volia anar una miqueta més. Volia, doncs, ja... Me'n donava compte que l'orquestra, que volien exclusivitat, i perquè era una cosa professional, doncs, no em permetia fer nous grups. En gent que anava coneixent a l'escola de música, que jo, doncs, claro, doncs, tenia ganes de fer grups, però sempre tenia concert en els juniors i sempre dia que no. Al final me vaig cansar, vaig dir, deixo l'orquestra, va ser un pas important, perquè allò era com una estabilitat econòmica en 18 anys que ningú tenia, t'ho dic en sèrio, saps? Correcte. I llavors pues, va començar l'aventura a buscar-me la vida, saps? Vull dir, en grups, tal, fem versions, va ser l'època del carrer, llavors, d'anar a tocar 3 estius a París, al carrer de París, i allà va ser quan vaig començar a fer les primeres cançons meues i va ser quan vaig gravar el meu primer disc de Peix sense espina, que és perquè avui estic aquí per a presentar la gira dels 10 anys, perquè ja han passat 10 anys de tot allò. 2015 era, no? Sí, 2014-2015, sí.
vas sortir, no, del territori, també, Joan? Vas anar a Anglaterra, potser, a tocar? Bueno, en aquesta època de músic de carrer, saps? Pues vaig anar provant algunes ciutats així, saps? Vaig tocar, o sigui, bàsicament vaig tocar a París, que allí vaig estar fincat, ja et dic, molts de mesos. Després pues, vaig provar pues, per Milà, per Roma, per Londres, saps? Anava com a provant, saps? Però sí que és veritat que em sentia més còmode a París pel tipus de públic, vaig aprendre el francès, saps? Era... Recordes alguna anècdota divertida d'aquesta etapa? Home, moltes... Què t'havia passat en aquests carrers d'Europa? Sí, sí, jo, bueno, sempre, no sé, n'hi havia una, per exemple, estava tocant al carrer, em va vindre un noi i es va presentar i em va dir que li volia fer una sorpresa a la seva nòvia, que em donava 50 euros. Ostres. Per si després, a la nit, quan ella acabava de treballar, podia anar allí i fer-li una sorpresa i tocar-li tres o quatre cançons així romàntiques, saps? Total. Bueno, anem allí al riu Siena, i ara fosc, i començo a tocar tot solet i ells morrejant-se davant de mi. Què? Jo tot sol, allí davant, com si fos una ràdio, tio. Fent d'espelma. D'espelma total. I en això que, claro, al carrer tenies que vigilar en la policia perquè pareix que estigui permès, però no ho està, saps? Llavors... No pots tocar. I en zones que no. Ah. I més després dels atemptats, tot allò es van posar molt dur d'aglomeracions de gent, intentaven, com a sempre, diluir-ho una mica, saps? I tocant allí, me veig que baixa un cotxe de policia. Dic, mare, s'ha acabat. Ja està. I mira que la policia... I aquella gent ho va trobar tan raro tot allò que va pegar mitja volta i se'n va anar. No vull saber res de tot això. No vull ni saber què està passant. I total que, bueno, pues, jo, ells allí besant-se, jo tocant, i mira, 50 euros. Què t'has trobat? Joan, 10 anys del primer disco, Peix sense espina, vale? Sí. 4 en total, n'has tret. Vale? Celebres una dècada. Este dissabte fas concert al Pla dels Catalans de l'Aldea amb motiu de seus 10 anys. Al Mythics Club. Allí és una sala que no he tocat mai. Bueno, és una sala, és una carpa, bàsicament. És com l'antiga plaça de Bous, que l'han fet carpa de circ, perquè bàsicament és una carpa de circ, i allí fan unes festasses que... La lien. I vaig anar allí i em va agradar el puesto, vaig parar amb Joaquín, el propietari, i ens vam entendre i vam posar data, i llavors ho vam pintar ell, perquè ell tot ho veu a lo grande, saps? Diu, a veure... Diu, a part del concert, vols que féssim tot un dia de festa? Dic, home, pues sí. Llavors aquí tenim diverses opcions. La gent que vulgui vindre al concert és a les 7 de la tarda i durarà pues, un parell d'hores, saps? Allò. Però a part, hi ha calçotada, una mica relacionada amb el concert, que la gent pot anar a fer la calçotada amb els amics, pagar un preu simbòlic del concert i tindre accés als DJs i tot, saps? Molt bé, molt bé. Qui vingui al concert, perquè és calçotada, DJ previ, concert i DJ postconcert. Hasta les 12 de la nit, vale? Sí, claro, vull dir que qui vulgui vindre xalarà, m'entens? I qui es vulgui vindre al concert després té accés al DJ de després, saps? Vull dir, musiqueta bona, també el DJ de l'època meua. I guai, tio, no sé. Algo especial que poguéssim esperar d'este event, Joan? Bueno, saps què passa? Tinc moltes ganes. Primerament, que toca a casa sempre és una passada. I ho dic perquè de bé, vull dir... Me genera nervis, saps? Nervis. I a part perquè recupero cançons que fa molt de temps que no canto, perquè realment tu quan fas un disco cantes aquelles cançons. A la que fas dos discos tens que seleccionar una miqueta i traure del repertori unes quantes cançons. A la que en fas tres i quatre discos del primer disco, només li toques una o dos, m'entens? Perquè les altres són d'altres cançons que has fet, saps? I clar, són allí cançonetes que es van quedar com al calaix, saps? I de repente ara tinc l'ocasió de traure-les i de reconciliar-me una mica en elles i dir, vinga, va... Anem un de concert, saps? I és un primer disco pues, que a mi em va donar a conèixer per aquí les Terres de l'Ebre i que sé que molta gent pues, escoltava molt de carinyo quan venia als concerts i allí pues, com a que va començar tot, no? O sigui que serà com una bona oportunitat de tornar a escoltar aquelles cançons que potser fa anys que no s'escolten en viu, no? Serà l'únic event antes de celebrar aquesta dècada aquí o tens previst fer tres coses? No, tenim més. Vam començar a Riudoms el mes passat, ara este dissabte aquí al Mythics Club, després anem a Sant Fruitós del Bages, que és un poble al costat de Manresa, després anem al Vendrell, a la Sala Pau Casals, l'Auditori Pau Casals, i després anem a la Sala Lut de Gas. I encara tenim més concerts, eh? Anem al Carràs, anem a més... I a l'estiu farem molt de Terres de l'Ebre, el que passa que el repertori este... Perquè este repertori d'este dissabte
d'alguna manera mescla les cançons lentes del primer disco en les festives. I llavors quan entrem a l'estiu ja fem un repertori més de festa major, més a cara barraca, festa major i més xalador. Però este tocarem algunes cançons lentes significatives que potser a l'estiu, segons com vaigui, potser sí que les traurem i ens quedarem en aquelles més festives, no? Molt bé. M'ha generat una mica de curiositat, ara que has dit el tema, Joan, quan fas un concert, com les selecciones les cançons? Tens molt de dilema? Sí, claro. Has d'agarrar sempre, és a dir, el concert té que tindre dinàmica. Dinàmica què vol dir? Al meu entendre, a mi m'agrada començar el concert molt fort, de dir hola. Saps? Allò, una cançó explosiva que la gent, uah, sentia aquella pressió del so, aquella adrenalina ja de dir xalarem. I comences en un bloc de més o menys 3 o 4 cançons i després fas ja com una com un respir, saps? Comences a tocar les cançons que es diu mig temps, vale? És a dir, estan les ràpides, les mig temps i les lentes, perquè ho entengues. Vale. Llavors vas de més a menys, vale? Llavors medixo les tranquil·letes, aquelles que et fan plorar i posen la carn de gallina per a la meitat del concert, una miqueta més cap al final, secció àurea. I al final ja és tota l'artilleria. Vale. O sigui, al final ja és les més canyeres que tens del concert van al final. Saps? És que a mi m'ha passat com vas vindre la gosa a l'aldea, al meu poble, dic, buah, has tenit concert de Joan Rovira, saps? I comences amb Dolce Vita, dic, vale, claro, saps? Claro, m'agrada com ha començat així sí, potent, buah, saps? Vas començar ja, exacte. Vas entrar per la porta gran, sí, Déu-n'hi-do. Sí. Vale, més cosetes per a conèixer, Joan. Durant aquests 10 anys, com descriuries la teva evolució com a cantant? Ha canviat molt l'estil, trobes? Bona pregunta, tio, però és que jo crec que continuo una mica en la mateixa essència. En aquesta essència, que jo sempre dic que és una dualitat entre les cançons de cantautor, cançons tranquil·les, introspectives, cançons emotives, i l'altra vessant més festiva, saps? Llavors jo quan composo el disc, en tot moment penso quina cançó, quin estil va. Saps de dir, pues ara, per exemple, jo què sé, ne tinc 3 de lentes, pues ara sé que em toca una rapideta. M'entens? Perquè m'agrada que el disco, que després, perquè al final el disco és com un resum del que serà el concert, saps? Però el concepte sempre és el mateix, perquè el disco sempre comença igual, com si fos un mini concert, cançons canyeres, a mitjan disco relax i al final del disco pues també canyero, o bueno, sí que és veritat que a vegades el disco acabo en alguna baladeta para que tingues ganes de tornar a començar. Així escolta seguit, no? Exacte. Però sí, m'agrada pues, combinar això, la música més de cantautor i la música més festiva, no? que s'interpreta pues, en tota la banda, no? Perquè jo als meus concerts tinc el format acústic, que em permet tocar per alguns espais, pues, jo que sé, des d'una cata de vi, fins a un museu, fins a un congrés, a tota la part més festiva, que som 6 músics dalt de l'escenari, que allò és molt explosiu i allò és pues, ja més de festa major, saps? I llavors en 4 discos ja pots configurar un repertori brutal. Llavors, aquesta essència d'aquesta dualitat la conservo des del primer disco. Sí que és veritat que tu vas canviant com a artista, com a persona, per tant, vas escoltant música nova, i bueno, tu ets, artísticament ets com una esponja, no? És a dir, vas agafant, vas escoltant i vas incorporant el teu estil a tres elements, no? I llavors pues, sí que és veritat que el primer disco és molt pur de sonoritat, és a trio, és molt de cantautor i a poc a poc pues, vaig anar incorporant la banda i fent-ho créixer, saps? Però aquest últim disco m'apetia tornar als orígens i vaig fer-lo més acústic, per tant és un vaivent. Normalment sempre quan fas una cosa molt elèctrica després tens ganes d'acústic i quan fas algo acústic després al pròxim tens ganes de canviar, saps? Una mica com una muntanya russa. Veig ausència de col·laboracions, Joan, als teus discos? Sí. Col·labores poc, no? Sí, m'agrada, preferixo col·laborar als directes i això, però penso que la gravació és per tota la vida i tampoc no m'agrada de dir mira, faré una col·laboració d'un cantant que ara està de moda, saps? Perquè vale. Penso, d'aquí 20 anys, tio, jo quan escoltaré aquesta cançó que per a mi significa tant, la tindré gravat en una persona que realment apreciava o era conveniència promocional? Saps com t'ho vull dir? Sí, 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 sí. Prefereixo gravar-la en la meva veu de dalt a baix i després, si convé, fem una versió al YouTube
de dir un acústic en una col·laboració, això sí que és guai, saps? Ara mateix, per exemple, esta setmana s'ha publicat una col·laboració en un grup de Mallorca, els Changuito, i que m'ha trucat el Joan, que es diu Joan també com jo, de Mallorca, i res, va ser dit i fet, m'ho diu avui, i demà ja tenia tota la veu meva gravada perquè em gravo a casa, saps? I ha sortit fa poc, vull dir que sempre és bonic i super enriquidor, saps? A part que una cosa, és a dir, a nivell promocional és brutal, perquè els seus seguidors fa que coneguen a Joan Rovira i els meus seguidors pues, fa que coneguen a Changuito, no? I això pues, és una estratègia molt xula. Però res forçat, saps? Si no ho veig, no ho veig. No... Per conveniència no vas, no et mous, vaja. No m'agrada, tio, saps? Tens influències musicals, Joan, tu? Bueno, però és que qui et digui que no, claro, evidentment. Jo sí que és veritat que la meva influència musical, i això part de la culpa, per dir-ho d'alguna manera, és de mon pare, sempre em va fer créixer en aquella música que ell escoltava de jove. Llavors jo me vaig impregnar molt, sobretot sempre diré que el meu grup per excel·lència que he escoltat més a la vida són els Beatles. I els Dire Straits, per exemple, saps? Hi ha tres grups dels 60-70, que jo crec que és l'època que em va pegar més fort. Després estan els 80, que també m'encanta. I els 90 ja no escoltava tant música dels 90, saps? No vaig connectar tant. I mira que em va pillar a tota l'adolescència, perquè els 90 jo devia tindre 15 anys, o sigui, els 95, perquè jo soc del 82, doncs el 95-96, tota la moguda grunge i tal, doncs estava en aquella època de poder-ho escoltar. Però sempre em vaig com a refugiar en aquella música dels clàssics i crec que m'ha influenciat molt a l'hora de composar. Han acabat tota la part del saxo, quan vaig estudiar saxo, que em vaig impregnar molt del jazz, com a que aprens noves harmonies, música més complexa, total, per acabar fer pop, que les meves cançons intento anar a lo senzill, però tens les eines per poder-ho fer complexe i de sobte pues, te marques algun acord, coses que li dona un punt de qualitat, saps? Fa dos dies vas publicar un reel a Instagram, sí, versionant la famosíssima cançó de Bola de Drac. Exacte. Me va encantar, t'ho he de dir. En honor no a Akira Toriyama, sí, de Bola de Drac, que ens va marcar tots aquesta sèrie. Sí. Quant te costa fer aquestes coses tan espontànies i que tenen tanta repercussió? Perquè ho va petar molt, sí, aquest vídeo. Sí, te prometo que ho vaig gravar en un moment. Vull dir, va ser, me vaig despertar i, claro, totes les xarxes estaven, que si Bola de Drac, que si Akira Toriyama... Que... Correcte. Vale? I me'n vaig anar allí al quartet que tinc per a gravar, me vaig posar una llumeta, vaig fer dos tomes, la cançó ja me la sabia, de quan era xocotet. Claro. Vaig fer uns quants acords, vaig pensar bueno, com la canto, perquè emocione, una mica més rítmica, no va, tiraré perquè toque la fibra, així més tranquil·leta i tal. I la vaig penjar tal qual, tio, t'ho dic en sèrio. Sí, perquè el vídeo, en plan d'edició, n'hi té ben poca. Home, és tu senzill, cantant i ja està. És senzill, però és que saps què passa? A vegades te mates fent tot un disco que estàs 3 anys fent-lo i dius, mare de meva, això que he fet en un matí ha tingut més reproduccions. Home, sí que és veritat que la cançó s'ho val, no? Perquè claro. Va més enllà que una simple cançó. És un símbol, no? És com una banda sonora de les nostres vides. Però al veure tota la resposta, pues, bueno, suposo que ho vas veure, que he decidit incorporar-ho al repertori d'aquesta gira de guanys. Per tant, a la teva pregunta, què ens trobarem este dissabte? Una de les cançons serà Vull viure d'aventures de Bola de Drac. Sí, has vist la repercussió que ha tingut i has decidit posar-la, no? En este... Sí, a part que me relaciona molt i a part tinc una cançó del primer disc, precisament, que es diu Deixar de jugar. I parla del moment que tu te fas una mica més gran i ja deixes de jugar en els joguets de quan eres xocotet. Llavors és super emotiu. I llavors he pensat d'enllaçar-les, de fer la de Vull viure d'aventures, fent referència a la meva infància, i el moment que deixes de pensar com un nen. No? A la cançó explico que vaig veure un dia, i això és real, que em vaig posar com a jugar i a crear històries imaginàries, i no vaig ser capaç de crear una història, tio. Ja s'havia acabat. I vaig deixar els joguets per sempre, saps? Sí. Després van vindre els joguets sexuals, però això és un altre tema. Sí que és veritat que hi ha un moment de la vida que vas jugar als teus joguets preferits per última vegada i ja no els vas agarrar més. Exacte. Sempre hi ha un dia que és l'últim dia. Sí. I aquest dia
És quan intentes fer una història, quan intentes crear un món imaginari i veus que simplement és plàstic, saps? Sí, que no pots imaginar-te res més. Molt bé. Joan, si et sembla, repassem una miqueta este dissabte, dia 16, al Pla dels Catalans, mítics. Mítics. Concert, 10 anys de celebració. Nosaltres som mítics també, eh? Sí. I tant. Per a gent que m'ho està escoltant, que vulgui comprar entrades, què han de fer? Mira, a la meva web, joanroviramusic.com, estan les entrades del concert del dissabte. Recordem que és a les 7 de la tarda, que ningú es pensi que és per la nit. Vale. A les 7 de la tarda, tardeo, i els menors de 12 anys és gratis. Vale? Ho dic per les mares i pares que tinguin fills. Mare, mos sortirà car. No, els xiquets venen gratis. Vale? A la meva web, UAMITICS Club, també a la web d'ells, és el mateix link. Vale? I si volen xafardejar el meu Instagram i veure la versió de Son Goku, al mateix Instagram, al perfil, també està en la venda d'entrades. Després, si volen vindre a la calçotada, opció B. Opció A és concert, a les 7 de la tarda. Opció B, calçotada més concert. Llavors ja hem de parlar en els del Pla dels Catalans. Joan, has tocat mai a Colldecona o què? Mai de la vida. Ah, bueno, sí. Als meus inicis, quan feia versions, vaig vindre aquí a un baret xocotet, però sempre se va quedar l'espineta de, i més ara, de vindre en tota la banda i fer un concert en les meves cançons, claro, com se mereix. O sigui, si m'ho estaran escoltant els de l'Ajuntament, no? Enguany són quinquenals. Quinquenals. No? Pues, a veure si podem comptar amb tu, no? Hòstia, pues això seria meravellós. Estiria guai. Portar el peixet sense espina aquí estiria espectacular. Joan, acabarem en una de les cançons, si et sembla bé, que podrem escoltar este dissabte en directe, no? M'agrada. Sí. I no res, gràcies per la teva visita, estàs invitadíssim a tornar quan vulguis, vale? Un plaer, Josep. Vinga.